I per tant, home, us hi assembleu molt. Pues mira, no. Nosaltres som l'alternativa al Partit Popular i com més aviat aquesta alternativa es faci realitat, millor, no només per Catalunya, sinó pel conjunt d'Espanya. I per tant, amb aquests, alguna petita diferència mantenim. Després hi ha, en castellà no gusta mucho esto de la media naranja, però és que jo crec que hem d'anar una mica més en concret. Quina diferència hi ha entre el PSC i Ciutadans? Pues molt clara, el PSC va votar no a Rajoy i Ciutadans va votar sí a Rajoy. Però és veritat que en algun moment podia haver-hi un punt de connexió, perquè Ciutadans en els seus documents fundacionals es deia socialdemòcrata i per tant aquí podies dir, home, potser sí que us sembla... Escolteu, en el darrer congrés van decidir que això era un llast per ells, que ells el que volien era abraçar aquest neoliberalisme dels poderosos i van oblidar la socialdemocràcia, per tant, tampoc ens assemblem gaire amb ells. Però no només això. A mi em fa l'efecte que en alguns discursos polítics d'aquesta campanya electoral hi he vist gent que sí, que parla de reconciliació utilitzant un to de revenja. I quan hi ha revenja no hi ha reconciliació. Quan hi ha manca de respecte no hi ha reconciliació. Quan l'únic que es busca no és tant la victòria d'uns com la derrota dels altres, no hi ha reconciliació. I per tant, nosaltres creiem que la utilització d'aquest mot, en el nostre cas, és més sincera i genuïna que quan ho fan uns altres.